Benvinguts una setmana més al programa Dia a Dia, Alcalá de Xivert, Alcocebre. Aquests són els temes d'aquesta setmana. El cap de setmana passat va donar per començar les festes dels fadrins. Festes que cada any a la subhasta entre els joves i no tan joves de la població es trien els majorals que les van a organitzar, sempre comptant amb la col·laboració de l'Ajuntament. Aquestes festes, que són d'origen remot i que són les festes que reten homenatge a Sant Pere de Verona, inclouen en el seu programa tot tipus d'actes, des dels esportius que la setmana passada van celebrar diversos campionats, escacs, billar americà, futbolí, marxa a peu, tiratge de guatlles, etc. Actes taurins, comptant amb conegudes i respectades ramaderies com són Matxancoses, Parejo, entre altres, i la ramaderia local de Manolo Herrera. Actes per a tots els públics, concurs de paelles, paiporta, nits de ball amb disco mòbil i duos musicals. En fi, que ens espera un gran cap de setmana que la setmana pròxima us mostrarem en imatges. Si voleu viure-ho, teniu tota la informació en la web municipal alcaladexivert.es o en el Facebook Mayorales San Pedro.
Un any més, el Club Ciclista Xivertense, MTB Serra d'Irta, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alcalà Alcocebre, va organitzar la marxa BTT Alcalà de Xivert, que va discurrir el passat diumenge 14 d'abril. Després de l'espectacular recorregut de l'any passat, amb unes vistes dignes d'admirar, l'organització va decidir agafar alguns dels trams que més van agradar als participants i enllaçar-los per diferents camins i sendes de l'ampli terme municipal d'Alcalà. La marxa va ser tot un èxit amb quasi 200 participants, finalitzant en una gran torra de car per a tots ells i beguda per a recuperar forces. Després dels 45 quilòmetres realitzats, en la categoria sub-40, Òscar Juárez Prada, de l'equip Bicicletes Cabedo, va ser el guanyador amb un temps d'1 hora 58 minuts i 49 segons. En la categoria Màster 40, el guanyador va ser Agustí Millán Callarissa, de la Unió Ciclista Vinaròs, amb un temps de 2 hores 16 minuts i 49 segons. I en la categoria femenina, la guanyadora va ser Bàrbara Conca de l'equip Bicicletes Cabedo amb un temps de 2 hores 44 minuts i 37 segons. L'organització es va mostrar molt satisfeta amb la marxa i convida a tots al pròxim esdeveniment que realitzaran molt prompte. Doncs és una associació esportiva molt activa en la localitat i participativa en moltíssims esdeveniments que s'organitzen per tota Espanya. El passat 9 d'abril es va fer lliurament d'un xec amb 1.113 euros, recaptats en la primera cursa solidària per la dona, que es va celebrar el dia 8 de març a Alcalà de Xivert, a la Federació Espanyola contra el Càncer de Mama. Recordar que l'acte va ser organitzat per l'Ajuntament d'Alcalà Alcocebre en col·laboració amb l'IE Serra d'Irta i que tots els diners que es van recaptar han sigut donats íntegrament. En representació de la Federació Espanyola contra el Càncer de Mama, va arreplegar el xec Charo Cubero, secretària de Ginesta, i Pilar Serres i Joana Pastura, de l'Associació de Lluita contra el Càncer de Mama. Agrair la gran participació i que tots els veïns del municipi es volcaren tant amb la carrera i col·laboraren amb la causa solidària.
L'Ajuntament d'Alcalà Alcocebre ha iniciat les obres d'ampliació i millora del Centre Mèdic d'Alcocebre, que permetran millorar l'atenció mèdica als ciutadans del nucli costaner. Inversió propera als 100.000 euros i que va ser adjudicada i està duent a terme una empresa local de la construcció. Amb aquestes obres s'ampliarà el nombre de les consultes i, d'altra banda, s'oferirà un millor condicionament de les mateixes. També es disposarà d'una sala per a les urgències totalment reformada. Una altra de les àrees que es millorarà serà la de pediatria, ja que aquesta se separarà de la resta de pacients. En una clara aposta per la salut dels veïns, l'equip de govern, en els últims mesos, també ha dotat les instal·lacions esportives municipals dels camps de futbol amb desfibriladors i ha traslladat les consultes mèdiques a les antigues escoles de cap i cor per a poder atendre als veïns de la zona. A més, a l'estiu es va ampliar la temporada del Centre Mèdic Auxiliar de les Fonts, amb el que van augmentar el nombre de serveis i es va millorar l'atenció mèdica. L'Ajuntament d'Alcalà de Xivert Alcocebre ha instal·lat una illa de contenidors soterrats en la urbanització Les Fonts d'Alcocebre. Amb aquesta obra es pretén continuar amb la millora de la imatge del municipi en una de les zones més utilitzades pels turistes per a passejar en Alcocebre. L'illa de contenidors consisteix en 5 contenidors, 2 de residus sòlids urbans, un de cartó, un d'envases lleugers i un de vidre. Les obres necessàries per a la instal·lació d'aquests contenidors va ser adjudicada i l'està duent a terme una empresa local, com a part del doble objectiu de millorar la imatge del municipi i fomentar l'ocupació local.
L'Ajuntament d'Alcalà de Xivert al Cocebre continua amb la millora de vials, tant carrers com a camins, en tot el terme municipal. En aquesta ocasió s'ha dut a terme treballs de millora en el carrer de l'Hospital d'Alcalà de Xivert. Des del consistori es destaca que ja s'han realitzat importants treballs en aquell aspecte com l'asfaltat de les escoles de Capicor o el pàrquing del carrer High Alight del Cocebre, el carrer Irta, carrer Naviolant del Cocebre i el camí La Jorba, que en pròxims avanços els mostrarem. Sota el lema Descobreix el Parc Natural de la Serra d'Irta, la Direcció del Parc Natural de la Serra d'Irta, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alcalà al Cocebre, va portar abans una visita al castell de Xivert amb l'objectiu de conèixer tot el que envolta aquesta fortificació. Un gran nombre de veïns i visitants van participar en aquesta visita guiada, que partia a primera hora del matí des del Centre Educatiu i Social d'Alcalà. Després de la visita al castell, tots els participants de la ruta van visitar l'exposició El Castell dels Nostres Fills, situat al Centre Educatiu i Social d'Alcalà de Xivert, una mostra monogràfica sobre el castell en el qual no solament es parla de la història del mateix, sinó de les diferents intervencions que s'han realitzat al llarg dels més de 20 anys d'excavació.
L'Ajuntament d'Alcalá Alcocebre ha reconegut l'assoliment del veí Vicente Sancho en les jornades de formació paisatgística i jardineria realitzades a Madrid, en les quals participaven joves de tota Espanya i en les quals va quedar en segon lloc. L'alcalde, al costat del regidor de Serveis i Medi Ambient, li fan lliurament d'un detall amb una figura representativa d'un dels elements més significatius del municipi, com és el campanar. L'Associació d'Amics de My Heart d'Alcalá de Xivert celebra aquest cap de setmana la tercera edició de les Jornades d'Estudis Gaspatxers, sota el nom Retalls de Cultura Popular. Les jornades es van iniciar ahir divendres al migdia en l'IE Serra d'Irta amb una xerrada sobre els jocs tradicionals, a càrrec de Biel Pubill, professor d'Educació Física de l'Institut de Flix, encara que un dels actes més destacats va ser la presentació del número 75 de la revista My Heart i la presentació del joc Assalt al Castell de Xivert, dissenyat per l'artista local Melanie Lleonard. Avui celebrarem el que són els 75 números de la revista My Heart. Ja portem 25 anys editant la revista My Heart. Després s'hi m'ho farà un xico de recorregut. He destacat moltes vegades i crec que és just fer-ho la important tasca cultural que porteu a terme. Presentant llibres, organitzant activitats, jornades que, com molt he dit, són les terceres jornades d'estudis gaspatxers. La veritat és que sou un exemple a seguir. Jo penso que és cosa de tots l'ajudar a fer poble, l'ajudar a conèixer-lo un poc cada dia, i en aquest camí està sempre l'Associació d'Amics de My Heart mantenint viva la llum de la cultura, recuperant tradicions, i això és fer poble, perquè el poble que no vol morir ha de recordar sempre el seu passat. D'altra banda, i també en l'acte de presentació d'aquest joc, va actuar el grup local Mar de Sons. És un grup de música d'ara i de sempre format per un grup d'amics veïns del poble, que han unit la seva afició per la bona música amb la finalitat de deleitar al públic amb temes com Feel, Bésame Mucho o Fly to the Moon. La composició de la banda la formen un cello, un saxo soprano, saxo tenor, piano, òrgan, violí i bateria. 7 instruments, 7 músics, 3 xiques i 4 xics, que fan gaudir i deleiten les oïdes d'un públic que espera ansiós la seva pròxima actuació.